I parlant encara de comerç, Tortosa ha celebrat la ja tradicional Fira de Nadal durant 3 dies. Els carrers de l'entorn del nucli antic s'han convertit en un aparador de comerç local i de proximitat. Fins a 45 parades d'artesania i gastronomia que han estat repartides entre el carrer de la Rosa, la plaça de l'Absis i la plaça de la Cinta. A més, també s'han dut a terme activitats per als més petits, com ara tallers, àrees lúdiques i animacions diverses. Des de l'Ajuntament de Tortosa han fet un balanç molt positiu d'esta 13a edició. Estic molt satisfet de l'afluència de públic, sobretot per les tardes i els matins al migdia. Clar, no podem obviar que hi ha un 45 parades distribuïdes pels carrers de la Rosa, per la plaça de l'Absis i per la plaça de la Cinta, i bueno, estem molt satisfets doncs, perquè se nota que la gent tenia ganes de passejar pels carrers del nucli antic, de comprar, de fer les compres de Nadal, i per aquest motiu doncs, la valoració és molt positiva. Penseu que de tots els estants que hi ha molts productes d'artesans, de productes fets a mà, i és una mica aquell tret de qualitat que nosaltres li volem donar a este ben firal. La resposta ha sigut molt positiva perquè veníem de 2 anys de pandèmia que han sigut durs per a aquest sector, però pensem que s'està consolidant i que pot ser o és una de les fires de referència de Nadal d'aquí del territori.